I la Policia Nacional i el local han detingut 15 persones a Palma per un delicte de tràfic de drogues. L'operatiu s'ha duit a terme a les barriades de Fonés i Pere Guerau amb un total d'11 escorcolls, però el tràfic de drogues s'efectuava a diferents barris de la ciutat. Els agents varen desmantellar un centre de producció de marihuana i varen evitar que els detinguts fessin desaparèixer la droga. A més, van decomissar 14.000 euros.